Minerva, 1929, obra de Joan Borrell i Nicolau. Aquesta escultura, que avui podem veure al passeig de Santa Madrona, Montjuïc, és obra de Joan Borrell i Nicolau. Originalment va ser part de la Font de l'Aurora, que estava als Jardinets de Gràcia. La Font de l'Aurora va ser construïda el 1929, però desmantellada 5 anys més tard perquè no era de l'agrat dels veïns. Els diversos elements que formaven part de la Font de l'Aurora van ser repartits en altres llocs de la ciutat. El carro amb els cavalls va anar al Turó Parc. Les àligues que remataven el conjunt escultòric de la Font de l'Aurora van anar al zoològic. I Minerva, l'escultura d'aquestes imatges, va estar un temps al parc de la Ciutadella. Després la van guardar al magatzem municipal, fins que l'any 2003 va ser col·locada en el seu actual emplaçament, una fornícula que va ser ocupada per una escultura feta per l'exposició de 1929, que va trencar-se. Aquesta escultura, que hoy podemos ver en el passeig de Santa Madrona, Montjuïc, es obra de Joan Borrell y Nicolau. Originalmente fue parte de la Fuente de la Aurora, que estaba en los Jardinets de Gràcia. La Fuente de la Aurora fue construida en 1929, pero desmantelada 5 años más tarde porque no era del agrado de los vecinos. Los diversos elementos que formaban parte de la Fuente de la Aurora fueron repartidos por otros lugares de la ciudad. El carro con los caballos fue al Turó Parc. Las águilas que remataban el conjunto escultórico de la Fuente de la Aurora fueron al zoológico. Y Minerva, la escultura de estas imágenes, estuvo un tiempo en el parc de la Ciutadella. Después la guardaron en un almacén municipal, hasta que en 2003 fue colocada en su actual emplazamiento, una hornacina que fue ocupada por una escultura hecha para la exposición de 1929 que se rompió. Si vols estar al dia dels meus vídeos per Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.